El centre penitenciari de la Comella ha registrat un increment del 51% en el nombre de reclusos durant l'any 2024. A finals d'any, el centre comptava amb 74 interns, en comparació al 49 del 2023. Tot i aquest augment, el nivell d'ocupació es manté en un 49%, lluny del màxim de 151 places. El creixement es veu encara més accentuat en els ingressos penitenciaris, 252 nous interns, gairebé el doble que l'any anterior. Això representa un augment del 92,4%. D'aquests, el 86,9% eren homes i gairebé la meitat dels ingressats tenien entre 21 i 35 anys. Pel que fa al règim, el 59% dels interns es trobaven complint condemna, mentre que el 41% estaven en situació preventiva. Durant l'any també es van dictar 191 condemnes, un 19,4% més que el 2023, amb penes majoritàriament curtes, d'entre 1 i 15 dies. Tot plegat, un reflex d'un any especialment actiu als jutjats i un augment notable de l'activitat penitenciària al país. Segueix-nos per més actualitat.